Un poble és un espai de vida, individual i col·lectiva. La vida comença a casa, l'espai de privacitat i desenvolupament que tothom necessita, i continua a l'escola, a la feina, s'expandeix a la comunitat fins a abastar el món. Un món que ens vol fer creure en una sola manera de viure. T'han preguntat si volies el carrer privatitzat, si volies pagar per poder-hi aparcar. No mesura classista, només aquell que s'ho pot permetre estacionarà. Salta a la vista, no tot va com hauria d'anar. És el que té governar només pels teus clients, polítiques de jovent inexistents. Un record pels grups que assajaven a la cova i reflexioneu perquè la cosa està tan morta. Escolta, un centre comercial és compatible amb economia social i tant que una botiga de barri. Quan requalifiqueu per oferir treball precari, sou com el mercenari que es ven el millor postor. A part dels únics que han fet oposició, que volen passar pàgines 16 anys de transició. Situació fa por, que està a prop d'1 milió en una comissaria i dol escoltar que delinqüència es resol amb policia. Una innocentada és una biblioteca amb nom d'entitat bancària que desnona persones que inverteixen armes. Una innocentada, 12 anys sense teatre, però tenim un pont que fa llum, un pont sense rumb i noció de multes com a costum. Podem sotmetre'ns al poder que ens mana des de dalt o enfortir un poder des de baix, basat en la democràcia, la solidaritat, la justícia social, la igualtat d'oportunitats i la confiança. Somiem un Manlleu que escolta, participa, consensua, coeduca, acull i defensa els drets humans. I estem convençudes que aquest Manlleu ja existeix.